aquesta mena d'entitats i d'equipaments ens ensenyen una sèrie de coses que d'una altra manera molt probablement no coneixeríem. Llavors, són incompatibles unes amb altres? No. Nosaltres el que diem és que es pot ser un estudiant o una estudiant excel·lent i a part, quan tenim estones i volem dedicar a les altres persones o a conèixer el nostre barri, podem baixar al casal i podem participar a altres coses. Nosotros cuando compramos un tomate que es más barato en el mercado, luego se le añade el dinero de nuestros impuestos. El precio del tomate, aquí, incluso en época de tomate, lo marca Holanda y Alemania. Todos esos alimentos que se descartan, aparte de ser una aberración de descartar alimentos, es agua, energía, trabajo, suelo desaprovechado, porque todo eso se necesitó para que sacas esa zanahoria.